Son el Carlos, el Wilbert y l'Edu, els integrants del grup de rock Luz Verde, una banda nascuda a Venezuela, però resident a Barcelona des de fa més de 10 anys. Es van conèixer quan eren molt joves i van decidir deixar Caracas per establir-se a una ciutat que els ha donat fonts d'inspiració i un estil propi. En ese disco hay un violinista gitano que toca por la ciudad, hay un chico que tocaba acordeón, hemos grabado con gringos que viven en esta ciudad hace un montón de tiempo y también son parte de la escena musical de acá, y eso ha hecho que como que Luz Verde y Barcelona se integren un montón, ya la ciudad forma parte de nosotros. Els seus discos tenen moltes referències barcelonines i fins i tot van gravar un videoclip el dia de la nevada que va caure l'any 2011. Mejor álbum de rock. Los nominados son... El passat 24 de setembre es despertaven amb la notícia de la nominació dels Grammy Latino 2014, els premis més importants de la indústria musical llatina. Luz Verde, El final del mundo volumen 2, nada es imposible. Disfrutando un montón por haber recibido la nominación, pero también por otro lado es como una incredulidad. Estar nominado con tus héroes, ¿no?, de la infancia es como lo más. Ara el grup musical Luz Verde deixa per uns dies la seva modesta vida a Barcelona per endinsar-se a l'exclusiu món de les grans estrelles. Listo.